La ruta que farem avui és la ruta dels Quatre Rius de Girona. Passarem per el riu Ter, que és el més important per la seva aportació de cabal i per la seva llargada. Però també passarem pel riu Güell, per Ronyà i pel Galligants, que neix a les Gavarres i arriba fins al Pla de Girona, fins que desemboca en el riu Onyar. La ruta la començarem des de la plaça Catalunya, pujarem a les muralles i des de les muralles, si és un dia clar, podrem veure unes bones vistes del que són les muntanyes més properes de Girona, inclús el Pirineu, i també veurem una petita part del que és el patrimoni arquitectònic de la ciutat de Girona, des de la mateixa muralla fins a la Torre Gironella, que hi havia hagut un castell que es va ser enderrocat durant la Guerra Civil catalana al segle XV, però va ser reconstruït. Finalment, Napoleó, quan va abandonar la ciutat de Girona, el va fer volar. Continuarem el nostre camí per la muralla i arribarem fins al monestir de Sant Pere de Galligants, que data del segle XII, d'estil romànic, i avui dia hi ha el Museu d'Arqueologia de la ciutat. Seguirem per al Parc de les Ribes del Ter, la part dreta, i també veurem una part del que és l'impacte industrial que va tenir a la ciutat de Girona. Veurem alguna antiga resclosa, alguna central elèctrica. Les fàbriques a Girona normalment eren totes de filatges de cotó, però també n'hi havia alguna de paper. Les rescloses no és un element natural del riu, sinó que és una sobreelevació que produïa una caiguda d'aigua que feia girar unes turbines que eren les que generaven generaven energia a les fàbriques. Hem de pensar que els rius sempre han sigut una font de riquesa, i a la ciutat de Girona, a part de fer servir els rius per regar els camps i hortes, també era un punt de trobada per la gent de Girona. Penseu que antigament la gent anava a rentar la roba al riu, es trobaven per banyar-se, pescar-hi. També era un lloc per celebrar festes i mercats. Hem de pensar que avui dia encara se celebra el mercat setmanal a la Devesa, molt a prop dels rius de Girona, i també a les festes de Sant Narcís també se celebren molts espectacles a la Devesa, just al costat del riu Ter. No voldria deixar-me un espai molt interessant que poca gent a Girona o no molta gent coneix, que és la Illa del Ter. L'Illa del Ter, que ens queda a la nostra esquerra, és un lloc que va ser declarat refugi de fauna salvatge per la Generalitat l'any 2003. I és un lloc on podem veure la típica vegetació de ribera, des de pollancres, salzes, verns, però també una gran varietat d'ocells, des de la polla d'aigua, el martinet blanc, bernat pescaire, el corc marí, alguns ocells que hi nidifiquen i altres que són migratoris. Però és un lloc molt interessant a nivell faunístic, i la ruta en general és molt interessant a nivell cultural, històric i també paisatgístic. Volia deixar clar només que l'Illa del Ter és un lloc restringit, no s'hi pot accedir, però la ruta que farem hi passa molt a prop i podrem gaudir d'aquest entorn tan màgic.